Hola. Us vull ensenyar algunes diferències entre el roure cerroide i el roure valencià. El roure cerroide, veieu, té la fulla una mica més gran i ara no es veu ja perquè ja és tard, ja se li ha caigut, però quan comença a sortir aquesta fulla és una mica més peluda. Això és perquè el roure cerroide té algunes característiques dels seus dos avantpassats, els que se suposa que són els avantpassats, que un és el roure martinenc, amb la fulla peluda, i l'altre és aquest que tenim aquí al costat, que és el roure de fulla petita. El roure de fulla petita té més adaptacions a la sequera, la seva fulla és més dura, saps? Com si fos una mica una alzina, no deixa de ser un roure, però té la fulla més dura i més petita, que són unes adaptacions per reduir l'evaporació. Anem a veure un altre que hi ha aquí.